Vale. Sí, en principi, o sigui, si no accepteu, sortireu de la reunió. O sigui, no podríeu estar. Vale, i així podrem passar tots els assistents al Breakfast and Learn. Vale. Doncs benvinguts i benvingudes. En primer lloc, bon any a tots i totes. Esperem que hagi començat més o menys bé i amb tota la salut que es pugui. I moltes gràcies per haver mostrat interès en aquest Breakfast and Learn, que creiem que ha mogut molts interessos i sobretot per deadlines que hi ha properes i durant aquest començament d'any. Llavors, en primer lloc, farem una breu introducció des de la coordinació de la xarxa TechSam. A veure, comparteixo. Vale. Llavors, en principi, veuríeu la pantalla en modo presentació o en uns segons. Tot bé? Vale. Doncs res, donar-vos la presentació de la xarxa TechSam, que molts de vosaltres coneixeu, però per aquells que no, la xarxa TechSam ha sorgit juntament amb altres xarxes a través d'un finançament europeu, a través de fons FEDER. I en el nostre cas, la nostra xarxa està formada per grups de recerca en l'àmbit de la salut mental i les noves tecnologies. Llavors, aquests grups són 29 grups del territori català en els que formen part, o sigui, grups que estan a hospitals, a centres assistencials, també a universitats i centres tecnològics, com també fundacions. I entre totes són un recull d'unes 18 institucions del territori català. Un dels partners més importants i amb els que tenim sinergies molt clares i que ja veig gent connectada per aquí és el clúster de salut mental de Catalunya, amb els que reunim molt sovint i fem aquesta transferència en la cadena de valor, des de la recerca fins a l'arribada al sector privat, al mercat i a l'usuària final. Amb això també dir que la voluntat de la xarxa TechSam és també de col·laborar amb les persones afectades amb problemes de salut mental i d'aquí que haguem començat a contactes i tenim col·laboracions ja unes més freqüents i d'altres més puntuals en certes activitats amb associacions i entitats de persones afectades amb problemes de salut mental. L'activitat de la xarxa principal n'hi ha 4. El focus principal és detectar tots aquells actius, tots aquells resultats, tecnologies, coneixement que hi ha en els grups de recerca que en formen part per tal de transferir-los i valoritzar-los. Llavors, en aquest sentit, hem fet una primera versió del portfoli de tecnologies que anomenem i que molt sovint traurem la segona versió amb el llançament de la nova pàgina web. També és molt important per nosaltres crear un ecosistema. Per aquest motiu, el que fem és intentem tenir contactes també amb grups de recerca de fora de la xarxa TechSam, amb el sector privat, amb l'administració i amb les persones usuàries. D'aquí que puguem fer xarxa per tots junts poder impulsar la transferència i arribar a les persones afectades. També fem organitzacions d'esdeveniments de networking. En principi hem fet 2 interns, però aquest any la idea és poder-ne fer mínim un obert per tal que es puguin ajuntar. Esperem de manera presencial, però si no ja mirarem com fer-ho de manera online. I per últim, tota la comunicació que tenim per part de la part de la comunicació de la xarxa TechSam, la Iris i l'Andrea, amb les newsletters, amb la web, amb el LinkedIn, o sigui que si voleu podeu seguir-nos també a través d'aquí. I les 2 activitats estrella, que són les més importants per nosaltres, són el llançament dels programes per tal d'ajudar els grups, en el cas de l'Intellectual Property Program, a saber com protegir tots aquells valors i poder-los finalment explotar, o el Transfer Program per trobar el seu model de negoci, a la proposta de valor. Aquests programes sí que són interns pels grups, però potser acabarem fent uns programes també que puguin ser oberts. I per últim, el que estem aquí ara, els Breakfast and Learn, aquestes píldores que fem mensuals, detectades a les àrees d'interès en els grups, però les fem obertes perquè creiem que és molt important que arribin a tot l'ecosistema. Llavors, passo a presentar el Breakfast and Learn que ens porta avui aquí. Aquest Breakfast and Learn estarà a càrrec de la Carla Ruiz. Molts de vosaltres segur que la coneixeu. En primer lloc, donar-li les gràcies per haver acceptat, perquè ja portem algun temps col·laborant conjuntament, la xarxa i Acció, i la veritat que molt contentes.
I, de fet, aquesta col·laboració també es podria emmarcar una miqueta en el marc com a stakeholders de la Enterprise Europe Network, que la xarxa Texam també forma part. I la Carla, en aquest cas, com a experta, el que farà serà parlar de convocatòries europees en el cas de la salut i la salut mental, concretament, el finançament d'aquests projectes, ja sigui d'innovació, de recerca i també de la part més de transferència i arribada al mercat. Per presentar la Carla és biotecnòloga, va fer biotecnologia a la Universitat de Barcelona, té un postgrau en innovació i gestió de projectes de recerca i desenvolupament i, a més de tenir molta experiència en el sector, ja porta molts anys a Acció en diferents càrrecs, uns 6 anys o així, i actualment el que fa és donar suport a les empreses catalanes per tal de poder participar en aquests projectes, sobretot en els àmbits de la salut, de ciències de la vida, agroalimentació i biotecnologia. Llavors era experta i avui ens farà una xerrada molt, molt interessant. Llavors res, donar la benvinguda, les gràcies a la Carla i endavant amb la presentació. Deixo de compartir. Moltes gràcies, Judit, per la presentació. Bon dia a tots i a totes. Ara comparteixo. Esteu veient la presentació? Sí. Es veu bé, Judit? Ho veiem perfecte, sí. Genial. Doncs el que deia, gràcies per convidar-me a aquesta xerrada. Durant els propers minuts la idea és fer un mapeig de quins programes hi ha a nivell europeu i quines oportunitats hi ha dins d'aquests programes, en concret per projectes en salut mental, que al final és el vostre target. Parlarem del gran programa de la Comissió Europea per projectes de recerca i innovació, que és l'Horizon Europe. També parlarem d'altres programes. Breument, píndoles de com participar a Horizon Europe i algunes estratègies interessants a tenir en compte. I després permeteu-me parlar una miqueta d'un tema rellevant, que és, bé, participem en aquests programes, però què fem amb aquests resultats? Un tema d'explotació que a Horizon Europe és realment rellevant. I, finalment, una presentació de l'equip i de quins altres serveis des d'Acció i des de la Enterprise Europe Network us podem donar. Bé, doncs vam estar parlant amb la Judit i amb la Iris quan començàvem a conceptualitzar una mica aquesta xerrada, i el que sí que vèiem és que hi havia gent dins de la xarxa que tenia experiència en participar en programes europeus i d'altres que no. Doncs bé, farem un híbrid i la idea és que tothom sàpiga de què estem parlant, perquè al final treballar en programes europeus sembla com si estiguessin treballant en un univers paral·lel. Doncs la idea és donar-vos informació bàsica que potser alguns ja sabeu, però d'altres no, i anar més enllà i parlar de convocatòries després. Bé, doncs comencem. Què és l'Horizon Europe? Doncs l'Horizon Europe és el nou programa marc de recerca i innovació de la Unió Europea pels propers anys, des del 2021 fins al 2027, amb un pressupost d'uns 100 bilions d'euros. Aquest programa, l'anterior va ser l'Horizon 2020 i l'anterior el 7è programa marc, potser són programes que ja us sonen o que fins i tot hi heu participat. El que pretén aquest Horizon Europe és, per una banda, enfortir la base científica i tecnològica de la Unió Europea, per altra banda, impulsar la capacitat d'innovació, la competitivitat i la creació de treball, i després donar resposta a tots els reptes als que s'estan enfrontant avui dia el ciutadà europeu. I bé, qui pot participar en aquest tipus de programa o en aquest programa en concret? Doncs qualsevol entitat jurídica establerta a qualsevol país membre associat de la Unió Europea o tercer país. És important destacar sempre l'asterisc que estem parlant en general, però sempre a les convocatòries hem de llegir la lletra petita perquè a vegades hi ha especificitats, d'acord? Però, en general, pot participar qualsevol tipus d'entitat. Aquí estem parlant de startup, PIME, gran empresa, centre tecnològic, universitat, centre de recerca, associació de pacients, ciutadans, i cada vegada l'end user està tenint més rellevància en aquest tipus de programa. Per tant, tothom hi té cabuda. Què implica treballar en aquests programes? Doncs a la majoria de convocatòries implica treballar en xarxa i, per tant, això implica que s'ha d'assumir i compartir riscos amb la resta de membres del consorci. També compromet temps i certs recursos i s'ha d'acceptar que l'idioma és l'anglès. Però què podeu treure? Doncs al final resultats que podeu explotar a banda d'una projecció internacional, formar part de l'ecosistema internacional i
estar assabentats i ser capdavanters en la recerca i la innovació que es fa en el vostre camp d'interès. Si ens focalitzem en els projectes, quins tipus de projecte o tipologia de projecte encaixa? Doncs tots aquells projectes que realment estiguin aportant valor a nivell europeu, és a dir, que donin resposta més enllà del que actualment hi ha. Òbviament, els projectes han de complir o han d'anar molt alineats amb el que es demana a la convocatòria. I els projectes, la majoria, després parlarem d'algunes especificitats, impliquen que no poden sorgir de l'entitat, sinó que han de sortir d'un consorci de com a mínim 3 entitats de 3 països diferents no vinculades entre elles, sent una d'aquestes entitats com a mínim membre de la Unió Europea. Respectar també els principis ètics. I estem parlant de projectes de més enllà de $500.000 d'euros i projectes de durada de 1 a 5 anys. Bé, seguim parlant de projectes. Quina tipologia de projecte cobreix o cobreixen aquests fons? Doncs estem veient, o el que es veu, és que hi ha convocatòries que cobreixen la part més de recerca, és a dir, projectes amb un estadi de maduració molt inicial i projectes molt més propers a mercat. Com mesura la comissió o com aquesta escala o com de madura està un projecte? Doncs amb l'escala de TRLs. Sent el TRL1, doncs, idea, laboratori, TRL9 estem parlant de mercat. Per tant, aquí veiem diferents tipus de convocatòries. Les convocatòries que són les RIAs, les Research and Innovation Action, són aquelles més focalitzades a cobrir TRLs més baixos, és a dir, focalitzaran o permetran inversió en recerca. En canvi, les IAs són per projectes o són convocatòries, que són les Innovation Action, per projectes més propers a mercat. En un parell, 3 anys estem a mercat. I després està les Coordination and Support Actions, que són un tipus de convocatòries una mica més especials, amb pressupostos inferiors, i és per establir certes polítiques en relació a diferents prioritats. El tipus de convocatòria també implica o condiciona el funding rate, és a dir, la intensitat de l'ajut que les entitats rebran. Parlem que les RIAs, totes les entitats del consorci, poden rebre fins al 100% de subvenció a fons perdut, les IAs el 70%, excepte les non-profit entities que reben el 100%. Bé, doncs aquesta és la foto que potser és probable que molts de vosaltres ja hagueu vist. És com està estructurat el programa Horizon Europe i de quina manera es reparteixen els fons. Ens centrarem en el quadre central en vermell, d'acord? En aquests 3 pilars i després a la part inferior que farem un esment més endavant. El pilar 1 tracta de la ciència excel·lent, que era aquell objectiu d'enfortir les capacitats científiques i el coneixement científic de la Unió Europea. El pilar 2 dona resposta a reptes que la Comissió Europea ha identificat que són prioritaris. I el 3 fomenta la capacitat innovadora i la competitivitat industrial de la Unió Europea. Bé, doncs vosaltres teniu projectes focalitzats en salut mental. Entrem aquí, a convocatòries. Bé, molt bé, Carla, però on trobem els diners, quines convocatòries, quines oportunitats hi ha per nosaltres? Doncs bé, comencem amb, diguem, el pilar o la part del programa que més oportunitats, potser on podeu trobar més oportunitats. Estem parlant del pilar 2, com us deia. Aquí hi ha reptes globals. La Comissió Europea identifica una sèrie de reptes, una sèrie de prioritats que ara mateix no estan cobertes i el que fa és llançar convocatòries perquè consorcis presentin els seus projectes per intentar donar resposta a aquests reptes. Per tant, estem parlant de convocatòries competitives que s'han de presentar projectes en consorci amb pressupostos de més de $500.000 d'euros que poden anar de TRLs més inferiors a TRLs superiors, per tant podem trobar RIAs i IAs i el finançament, per tant, depèn del tipus de convocatòria. I trobem com 6 àrees temàtiques o ho han dividit en 6 blocs temàtics o clústers, que és com s'anomena. Com us deia, la Comissió Europea té aquestes prioritats, recull l'Strategic Plan i elabora un Work Program on
d'alguna manera, aquestes prioritats s'implementen o es miren de donar resposta. Com? Doncs a través d'aquests Work Programs. Aquests Work Programs contenen les Destination, que són els impactes que la Comissió Europea espera tenir, i els tòpics, és a dir, tots aquells reptes que una vegada es desenvolupin o es duguin a terme i s'executin aquests projectes han d'ajudar a aconseguir aquest impacte definit a la destination. En aquest Word Program, al final és com un manual d'instruccions. Ens hem de llegir molt bé, començar llegint el tòpic que ens interessa o la convocatòria i a partir d'aquí anar llegint paraula per paraula perquè és clau d'aquesta convocatòria. Aquí trobem informació molt rellevant com quin és el pressupost mínim de projecte, pressupost total de la convocatòria, el tipus d'acció, què és el que s'espera, quin és l'escope. Com us dic, és el manual d'instruccions si us interessa una convocatòria. En el vostre cas, salut mental. Òbviament, penses, llegeixes aquests clústers i dius, clarament, el meu blog o la meva àrea serà la de health. Sí, és cert. Però després veurem que en d'altres àrees que potser no t'ho esperes també hi ha un fort component o podeu tenir algun tipus d'oportunitat. Bé, la situació actual ens ha condicionat a tots nivells. Doncs a nivell europeu i a nivell de prioritats i de repartiment de fons no podria ser menys. I què passa? Per què us comento això? Doncs perquè el programa de treball del bloc de health, en aquest cas, està ple d'influències de la situació pandèmica actual. Per tant, aquests són els 6 impactes que s'esperen cobrir en el programa de treball de salut des del 2021 fins al 2027 i veiem que la salut mental té una gran influència, si ens llegim el World Program, en gairebé totes les destinations. Què vol dir això? Que en gairebé totes les destinations hi ha alguna al·lusió o algun esment a salut mental. Per tant, què vol dir? Que ara hi ha oportunitats, van haver el 2021, ara hi ha alguna oberta. Això ens indica que fins al 2027 aniran sortint en cadascuna de les destinations probablement oportunitats on la salut mental sigui un dels reptes concrets. I també és interessant tenir present que potser no surt mental health com a tal a la convocatòria, però llegint la lletra petitona te n'adones que sí que hi ha un component que ho demana, no? Per tant, aquí, què tenim? Ara, obert, ara mateix, hi ha 2 convocatòries de la Destination, la 1, la Staying Healthy, que tanca l'1 de febrer. Anem una mica justets, però al final és el que us comentava al principi, fer un mapeig d'on podeu trobar oportunitats amb exemples. Aquí veiem que ara el 2022 tanca aquestes 2, la primera és Boosting Mental Health in Europe in Times of Change. Això què implica? Doncs aquesta convocatòria el que vol veure és de quina manera estan afectant tots els canvis que està patint Europa i de la manera com evoluciona la societat ràpidament, sobretot a nivell mental dels grups més vulnerables. La següent convocatòria és la Prevention of Obesity through the Life Course. En aquest el que volen és establir un programa de prevenció de l'obesitat on s'analitzin diferents mètriques i on el component mental té un paper molt rellevant. Per últim, hi ha una convocatòria que tanca el 21 d'abril, que és la següent, Non-Communicable Diseases Risk Reduction in Adolescents and Youth. Aquí el que volen també és d'alguna manera promoure i incentivar estils de vida saludables pels joves i els adolescents per evitar problemes com les depressions, ansietats, suïcidis, etc. Per tant, aquí veieu que els reptes són bastant generals. Si us llegiu la convocatòria veieu que poden ser molt amplis i tenir visions molt holístiques i, per tant, això és indicador de que qualsevol tipus d'entitat pot tenir cabuda. És a dir, estem parlant des de la part més d'alguna pime amb una tecnologia molt prometedora
centres de recerca, centres tecnològics, associacions de pacients, hospitals, etc. Però el que us comentava abans, potser vosaltres pensaríem, escolta, doncs el meu target o el meu clúster clarament és el health, sí, però que sapigueu que també hi ha aquest component de mental health en d'altres. Per exemple, dins del clúster 6 hem trobat 2 tòpics on la component de salut mental té un paper rellevant. La primera, aquí es parla de les condicions laborals i la salut no només física, sinó també mental dels agricultors, amb aquest entorn canviant, de com l'agricultor, d'alguna manera, en un sector molt tradicional, ha de passar a un sector cada vegada més digitalitzat i tecnificat, i com això repercuteix en la seva salut física i mental. Després, l'altre tòpic, aquí parlem de la relació del ciutadà amb la natura i com aquesta relació i amb aquest entorn pot ajudar o perjudicar el seu estat físic i mental. I per últim, en el clúster 3, que aquest clúster va focalitzat a seguretat, doncs aquí estem parlant d'analitzar el comportament del ciutadà i les reaccions en casos de crisi com les que estem visquent ara. Bàsicament, si veieu una mica, és tot amb un enfocament molt de prevenció. Bé, doncs ara canviem. Ara hem estat parlant d'aquests reptes globals, ara parlem del pilar 1. Aquí és la ciència excel·lent i sobretot el que destaca és el programa Marie Skłodowska-Curie. Agaur em fa suport en aquest tipus de programa i tracta principalment de formació i mobilitat d'investigadors. Després hi ha un altre pilar, que aquí és una mica una excepció, és el que us comentava, mentre que la resta de programes impliquen una col·laboració i presentació de les propostes en consorci, i ja trobem el AC Accelerator, que potser alguns de vosaltres he vist que hi havia algun SMI instrument per allà, doncs és un programa bàsicament per la PIME. Per la PIME i no només per qualsevol PIME, sinó per PIME que realment està portant una solució disruptiva a mercat. D'acord? Estan buscant des d'aquest programa ajudar i donar suport a PIMEs que donen resposta amb tecnologia molt diferencial o estan proposant models de negoci molt disruptius per deixar obsolet tot el que hi ha actualment i donar resposta a una necessitat de mercat realment no coberta avui dia. És un programa una mica bombolla especial perquè aquí no només a nivell de finançament no només parlem de subvenció a fons perduts, sinó que també hi ha una part d'equity. Si voleu més informació al respecte, el nostre company Bernat Font des d'Acció, des de l'àrea de finançament, és qui dona suport en aquest programa. Per tant, qualsevol cosa us podem donar el seu contacte i en podem parlar. Una de les particularitats d'aquest programa, com us deia, és que és per PIMEs, però a diferència de la resta, que sí que són top-down, és a dir, és la comissió qui dona el repte i les entitats proposen el projecte, aquí és bottom-up, és a dir, l'empresa pròpia proposa el seu propi projecte. Hi ha una convocatòria totalment oberta i les empreses cadascuna presenta el seu propi projecte. Després trobem dins d'aquest pilar 3 també el Pathfinder. Aquí el Pathfinder vindria a ser una cosa similar a l'Accelerator, però encara molt més disruptiu. Què vol dir això? Que està bastant més allunyat de mercat. I aquí no parlem només de PIMEs, sinó que són miniconsorcis. Aquí ja s'ha de presentar un consorci petitó, amb un pressupost de projecte també més limitat, però amb aquesta component de pensar ja en el mercat, és a dir, en el consorci hi ha d'haver alguna presència d'indústria que d'alguna manera t'ajudi a accelerar aquest desenvolupament i arribada a mercat. També dins d'Horizon Europe, el que us comentava, aquest quadret de baix, hi ha oportunitats a les missions. Això és un esquema totalment nou d'Horizon Europe. Aquí la Comissió Europea ha identificat 5 reptes, 5 prioritats que d'alguna manera la comissió vol treballar directament amb el ciutadà. Què vol dir? Doncs que aquí es demana que el ciutadà s'involucri.
Per tant, aquí dins de les 5 missions, una d'elles és càncer. I just hi ha una convocatòria que tanca el 26 d'abril on d'alguna manera es vol traquejar o establir o definir una eina que ajudi a no parametritzar, però sí fer un seguiment molt proper de la qualitat de vida de tots aquells pacients de càncer que han sobreviscut. Per tant, aquí la part i la mètrica de mental health i paràmetres de mental health també es tenen en compte. Molt interessant perquè demanen com a indicadors i demanen també la participació de moltes associacions de pacients i stakeholders del sector. Per tant, aquí una oportunitat que de moment tenim aquesta, però aniran sortint noves convocatòries. I aquestes també s'han de presentar en consorcis. Serien com les del Pilar 2 que hem comentat abans, doncs igual, però sota el paraigües o amb l'etiqueta de missions. Important, teniu un infoday el dia 18 de gener on s'explicaran aquestes missions. Ho dic per si algú té curiositat, que ho sapigueu. En la presentació que la compartirem teniu l'enllaç directe. Altres oportunitats. Bé, aquest és un esquema on hem intentat, des del nostre departament, mapejar de manera visual els diferents programes europeus en relació a l'estadi de desenvolupament de projecte que cobreixen. Hem estat parlant dels que estan en gris i ens queda parlar ara breument dels que estan en vermell. Ho dic perquè l'Horizon Europe és important, però que sapigueu que hi ha d'altres programes també on rascant podem trobar oportunitats. Parlem primer d'algunes que, bé, no són Horizon Europe, però sí que estan vinculades o tenen alguna pota. Aquí tenim les partnerships. Les partnerships ja existien en Horizon 2020 i en altres programes MARC, però ara s'han reordenat i, de fet, algunes s'han suprimit, d'altres han evolucionat, s'han fusionat, han ordenat una miqueta més tot això i s'han posat diferents noms i diferents etiquetes. Jo voldria destacar la IHI, que és la Innovative Health Initiative. Aquí s'obriran també convocatòries com les del Pilar 2, les que hem comentat, consorciades, on en aquest cas la IHI proposa uns reptes i el consorci d'entitats presenta el seu projecte per donar resposta a aquest repte. Com deia, la IHI és l'evolució de la IMI, que abans tenia un enfocament bàsic de desenvolupament de fàrmacs. Ara s'ha obert una mica més l'escope i es cobreixen molts més àmbits, no només desenvolupament de fàrmacs. La IHI és una entitat de nova creació que implica la fusió o part de finançament de la indústria farmacèutica i part de finançament de la Comissió Europea. Això és una entitat de nova creació que llançarà les seves pròpies convocatòries. A diferència d'altres partnerships que són tancades i que només van dirigides o que només poden participar socis propis d'aquella entitat, la IHI normalment sol ser oberta. Per tant, sí que és cert que s'ha de mirar les convocatòries en concret i algunes sí que tenen algunes especificitats, però majoritàriament són obertes. Per tant, teniu opcions a participar-hi aquí. Us he posat encara no han sortit les convocatòries, però sí que hi ha un draft amb diferents temàtiques que es volen cobrir. I aquí teniu una on la part de well-being i mental health també té un paper rellevant i pot ser molt interessant per a vosaltres. 80 Health. 80 Health també, si anem a darrere, aquí a la part del Pilar 3 és on està aquest 80 Health. És una entitat que recolza startups i pimes principalment desenvolupant tecnologia pel sector salut. Aquí hi ha programes d'acceleració, de suport a l'emprenedor, però de tant en quant també van llançant calls for proposals per projectes d'innovació. Molt interessant. Ara bé, hi ha altres programes que no són Horizon Europe. Els teniu tots al Funding and Tenders Portal, recollits, de manera que és una plataforma on podeu accedir-hi per anar identificant aquestes convocatòries. Un d'ells és el EU for Health. En aquest cas, així com l'Horizon Europe també, la situació ha estat molt
l'elaboració dels programes de treball, de les destinations, etc., ha estat molt influenciat per la situació pandèmica actual, l'U4Health clarament és un programa que està no influenciat, molt influenciat, perquè dels 4 grans objectius tots van relacionats a preparar-nos per properes crisis. Per tant, això denota que sortiran moltes oportunitats d'aquí en endavant fins al 2027 per això, estar preparats pel que ens pugui venir en un futur que esperem que sigui més lleu que el que ens ha passat ara. En aquest cas és el programa més ambiciós, això que implica que és el que està dotat amb més fons. Poden participar en les convocatòries que s'han llançat de moment, poden participar tant entitats públiques com privades, però sí que és cert que cadascuna de les calls té un apartat on hi ha certes especificitats. La majoria t'indiquen, doncs, ha d'haver alguna associació de pacient, ha d'haver algun tipus d'entitat pública o fins i tot de països. És interessant que una vegada identifiqueu la call, veieu i identifiqueu quina és aquesta lletra petita, perquè a vegades hi ha algunes excepcions. Finançament. Hi ha un finançament de subvenció a fons perdut que va del 60 al 80%, és a dir, no arriba al 100%. Les calls tanquen el 25 de gener, però insisteixo, són les primeres, les que ens van llançar el 2021. És un programa on cada any aniran sortint noves calls i serà interessant que ho tingueu al vostre radar. Aquí estem parlant de la que tanca, que més us encaixaria, seria l'acció 7, Action Grants to Support Implementation of Best Practices on the Ground with Direct Impact on the Effort to Tackle Mental Health Challenges During COVID-19. Aquí, bàsicament, és establir i recollir i compartir best practices focalitzats a la gestió de la salut mental durant tota aquesta pandèmia, especialment en grups vulnerables, per exemple, amb escoles o, per exemple, amb sanitaris, professionals sanitaris. Molt interessant. Digital Europe Program, també potser diríeu, ostres, doncs mai miraria. Doncs és interessant perquè aquí, per exemple, ara hi ha obertes 2 convocatòries que sí, que són convocatòries on el component tècnic, tecnològic, digital és rellevant, però el focus és salut. Per tant, també hi ha fons, de fet hi ha molts fons, no perdeu oportunitat i tingueu això també al radar. Eurostars. Eurostars també és un programa europeu on l'avaluació dels projectes és a nivell de Comissió Europea i segueixen les normes d'Horizon Europe, però el que seria la part de finançament la gestionen els estats. En aquest cas, en el cas espanyol, qui ho gestiona és CDTI, és a través de CDTI. Per tant, aquí és un instrument principalment de suport a la PIME, però que també implica que la PIME no presenti sol el projecte, sinó que ho ha de fer en consorci. Per tant, aquí implica que pot entrar qualsevol tipus d'entitat, d'acord? Però sí que el projecte ha d'estar liderat per una PIME intensiva en RD. Són projectes bottom-up, això és que són convocatòries obertes, no hi ha una temàtica específica, amb pressupostos màxims de 2,5 milions d'euros i TRL6, què implica? Doncs que ha d'estar el projecte en fase pilot testejat en entorn real, que en 2 anys, 36 mesos màxim, arriba a mercat. La intensitat de l'ajut sol ser entre el 50 i el 60%, però insisteixo, depèn de l'estat, hi ha una intensitat d'ajut o una altra i també fins i tot l'estat decideix i defineix quina tipologia d'entitat rep finançament. A Eurostars fins ara hi havia 2 calls obertes per any. En principi es manté aquesta dinàmica. Aquest 2022, la propera tanca el 24 de març. El Cascade Funding no és un programa de finançament com a tal, però sí és un esquema o una manera de finançament.
I cada vegada la Comissió Europea està apostant més per aquest tipus de finançament. És en format lump-sum, amb la qual cosa és donar diners 100% subvenció a fons perdut i anar justificant a mesura que es van aconseguint certs reptes, objectius. És el mecanisme de finançament en cascada. Què implica? Doncs que projectes que ja han rebut finançament de la Comissió Europea poden obrir les seves pròpies convocatòries. És a dir, destinen part del pressupost o dels diners que han guanyat per obrir i repartir per obrir una convocatòria i repartir diners entre altres miniprojectes. Dic mini perquè són pressupostos d'entre 50.000, 60.000, 100.000 euros. D'acord? I són miniprojectes que complementen el projecte mare, diguem. Aquí, bàsicament, trobem que no és així, 100%, que sempre poden sortir derivades, però el que trobem bàsicament és que aquestes convocatòries o bé tenen un enfocament molt tecnològic i el que demanen són entitats com a end users, és a dir, entitats que vulguin ser d'alguna manera demostradors o implementar aquesta tecnologia que està desenvolupant el projecte mare a les seves instal·lacions o en el seu procés de producció, per exemple. També estem veient que hi ha d'altres que demanen proveïdors de certa tecnologia que complementi el que estan desenvolupant des del projecte mare o d'altres que són més oberts encara. I després hi ha altres tipus de convocatòries que el que ofereixen són programes d'acceleració. I, per tant, aquests van sobretot molt focalitzades a startups. És un esquema que us recomano que tingueu molt present. Nosaltres recollim totes aquestes convocatòries a la Catalonia Open Challenge Platform. Us convidem a visitar aquesta plataforma. Aquest tipus de convocatòries, la cosa positiva és que són molt menys competitives. No hi ha un programa de treball específic on puguis fer una previsió del que sortirà i puguis veure el que es publicarà pròximament. Per tant, s'han d'anar descobrint i la nostra idea amb aquesta Catalonia Open Challenge Platform és donar visibilitat a nivell català d'aquestes oportunitats. D'acord? Sí, normalment són TRLs 7-8, per tant són projectes que volen que estiguin propers a mercat. Però molt interessant aquest esquema, si no el coneixeu. Ara aquí parlem de certes píndoles, com comentàvem abans, al final a la majoria de programes, com hem vist, implica treballar en consorci. I al final són convocatòries molt competitives i no només hem de trobar socis, sinó que hem de trobar els millors socis. I per trobar els millors socis us plantegem una sèrie d'estratègies i una sèrie de recursos que podeu consultar per construir aquests consorcis i aquesta xarxa. Hi ha plataformes com la de l'Enterprise Europe Network que us presentaré a continuació, el Funding and Tenders Portal que hem comentat abans però després entrem en més detall, o la Catalonia Open Challenge Platform. Altres estratègies com participar en brokerage events o fins i tot revisar un dashboard on s'aboquen tots els resultats dels projectes guanyadors d'Horizon Europe, Horizon 2020 i d'altres programes marc. La Enterprise Europe Network és una iniciativa de la Comissió Europea que el que pretén és fomentar la col·laboració entre les diferents entitats europees a diferents nivells, a nivell de l'ARD, a nivell tecnològic i a nivell comercial. Per tant, us convidem a donar-vos d'alta en aquesta plataforma que properament canviarà, però de moment és la que hi ha. Tant, si el que us comentava, busqueu socis per projectes per Horizon Europe o per altres tipus de convocatòries europees d'RD, si voleu trobar tecnologia o voleu donar a conèixer la vostra tecnologia o si necessites un col·laborador comercial. Us podeu activar el vostre compte propi i és molt important que en el moment de donar-vos d'alta establiu el vostre sistema d'alertes. Això què implica? Són 2 minuts de rellotge i heu d'identificar paraules clau que us interessen, de manera que en el moment en què es publica una cerca de soci a qualsevol dels nivells que hem comentat abans, us pugui arribar una alerta. Però alhora també podeu tenir o fer aquesta cerca activa.
És a dir, podeu anar a la plataforma i per paraula clau identificar i veure quines cerques de socis hi ha actualment publicades. Com us deia, poden buscar socis tecnològics, socis comercials o socis per projectes d'R&D. En el moment en què identifiqueu una cerca de soci que us interessa, podeu enviar una expressió d'interès, indicant el perquè del vostre interès en aquesta cerca de soci perquè creieu que sou el soci ideal. L'altra plataforma que us comentava és la Catalonia Open Challenge Platform, on publiquem no només Cascade Funding, sinó cerques de socis per projectes d'R&D, també cerques de socis que identifiquen les nostres oficines exteriors d'acció per projectes d'R&D, per projectes Horizon. També compres públiques innovadores, internacionals, per exemple, Open Challenge Platforms, Open Challenges de grans corporacions internacionals, per exemple, també molt interessant. El Funding Tenders Portal, al final, és la plataforma de la Comissió Europea on s'agrupa tota la informació d'aquestes convocatòries que hem estat comentant abans. Doncs bé, hi ha un apartat específic de Partner Search. Aquí, a Partner Search, podeu filtrar per convocatòria, per país, per tipologia d'entitat i veure qui ha enviat expressions d'interès. Després, si entreu, si feu login, que al final cadascú de vosaltres pot registrar-se de manera gratuïta i és molt ràpid, podeu establir contacte amb totes aquestes entitats que estan enviant expressions d'interès i fins i tot us podeu descarregar un Excel per analitzar-ho. Altra manera també, doncs, anar al tòpic que us interessa o a la convocatòria que us interessa, hi ha un apartat concret on posa quanta gent està interessada i allà podeu veure si és algú que s'ofereix o és algú que té un projecte i està buscant uns socis concrets. Una altra estratègia que funciona molt bé és participar en els esdeveniments de partnering concrets per aquest tipus de convocatòries. Per exemple, aquí us he posat l'enllaç del partnering event que hi ha actualment obert per les convocatòries del clúster 1, és a dir, del de salut, per Horizon Europe. Per si voleu fer una ullada al tipus d'entitat que hi participa, si d'aquestes convocatòries que us he presentat alguna us interessa o fins i tot si ja esteu treballant en alguna, doncs identificar si hi ha algun partner que us pot interessar contactar. En aquest cas, si no us voleu registrar o qualsevol cosa, doncs em podeu contactar i ho parlem. I per últim, el que us comentava, l'Horizon Dashboard. Aquí es recullen totes les dades de tots els projectes guanyadors. Aquí veieu, podeu fer estadístiques per entitat, per país, per regió, el que vulgueu. Molt interessant a l'hora d'identificar quins són els partners top per cadascun de les temàtiques. El que us comentava també abans, participar en la majoria d'aquest tipus de convocatòries implica fer-ho un consorci. Mínim 3 entitats de 3 països diferents, com a mínim una de la Unió Europea. I un ha de ser el coordinador. Què passa? Hi ha resultats. Sí, hi ha resultats d'aquests projectes, com poden ser dades, publicacions, software, prototips, etc. Tot això és explotable. De qui són aquests resultats? Doncs potser tendim a pensar que és del consorci. Doncs no, poden haver resultats que siguin individuals. El que vol la Comissió Europea amb aquest Horizon Europe, sobretot, és que tota la inversió realment tingui un impacte. I això, d'alguna manera, ho vol forçar demanant a tots els projectes guanyadors un pla detallat específic de disseminació, explotació i comunicació de resultats. A banda, demana que després d'acabar el projecte, tots aquests resultats han de ser públics i ha creat una plataforma de resultats específics. Per tant, demana que es vagin publicant aquests resultats en aquesta plataforma. Aquests resultats s'han de continuar explotant i disseminant fins a 4 anys després d'haver acabat el projecte. Bé, doncs tot això, que és una novetat per Horizon Europe, ho comentarem a una sessió de la setmana vinent, el dia 18, de 9:30 a 11,
També és un esdeveniment virtual gestionat per una companyia de departament i juntament amb Pons, on es parlarà de tots aquests aspectes. Per tant, us convidem a registrar-vos si us interessa conèixer una miqueta més del tema. I bé, ràpidament, qui som? Doncs nosaltres des d'Acció som l'Agència per a la Competitivitat de l'Empresa Catalana i som des d'Acció també node coordinador de la Enterprise Europe Network. Per tant, el nostre suport principal és a pimes, però no només a pimes, perquè, com ja veieu, Europa i el que són els programes europeus impliquen i donen cabuda a qualsevol tipus d'entitat. Per tant, nosaltres també atenem a qualsevol tipus d'entitat catalana que així ho consideri. Aquí veieu un mapa de tot el que cobreix CN i tot el que cobreix Acció amb les oficines exteriors d'Acció. Per tant, com veieu, tenim un gran desplegament i una gran xarxa de contactes repartits arreu del territori internacional. Si en algun moment donat teniu alguna consulta específica d'un mercat o alguna necessitat concreta o curiositat, doncs també us convidem a contactar-nos, perquè bé, ja sigui a través de la Enterprise Europe Network o a través de les nostres oficines, podríem accedir-hi i donar-vos suport. Bàsicament, aquests són els recollits i de manera molt visual els serveis que oferim i dels quals us podeu beneficiar. Sempre estem parlant de manera gratuïta. Això no ho he dit, però al final tot és gratuït, de suport a l'entitat catalana. Estem organitzant tallers i jornades Horizon Europe ad hoc i específiques per a aquelles entitats que així ens ho sol·licitin. Per exemple, per capacitar, ja ho hem estat fent amb grans empreses, un departament concret, capacitar i parlar amb més detall sobre com participar en programes europeus. Us donem suport també a la cerca de soci, és a dir, tant si teniu un projecte i busqueu soci com si no teniu projecte però us interessaria afegir-vos algun altre que ja s'estigui posant en marxa, doncs us podem ajudar i donar suport. També, si teniu projecte, revisem les propostes, no les redactem, però sí que les revisem i us donem feedback. En aquest cas, per Horizon Europe, tenim una relació molt estreta amb els National Contact Points, que són de CEDETI, de cadascuna de les temàtiques, que són els punts nacionals de contacte. Per qual cosa, si teniu un projecte i un consorci ja muntat i esteu fent la proposta i abans d'enviar-la voleu que fem una ullada, la treballem i us donem feedback per maximitzar les opcions de guanyar, que sapigueu que també oferim aquest servei. I per altra, aquest nou servei d'explotació de projectes, que us ajudem a revisar l'acord de consorci, l'explotació de resultats, etc. I després tenim un paper, o l'oficina de Brussel·les té un paper molt rellevant dins del nostre equip, per tant que sapigueu que des d'Acció tenim una antena allà a Brussel·les donant-nos informació de primera mà que intentem canalitzar principalment a través de la en.cat, d'acord? I a través de les nostres xarxes socials. Aquest és l'equip. Avui soc aquí parlant, com comentàvem, perquè jo cobreixo les ciències de la vida, agricultura i biotecnologia principalment, però l'equip és més extens, intentem cobrir tots els àmbits i totes les àrees temàtiques. Per tant, si teniu necessitats en altres àrees, que sapigueu que també us podem donar suport al respecte. Per tant, si esteu preparats i voleu participar en programes europeus i necessiteu del nostre suport, encantada d'ajudar-vos i oferir-vos tot el nostre suport. Moltes gràcies. Ara crec que queden 10 minutets o així si voleu fer preguntes o que comentem alguna cosa, doncs a la vostra disposició. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, Carla. Felicitats per haver fet aquest recull tan extens que pot haver donat resposta a tothom, des de coses més bàsiques per començar a entendre Horizon Europe i coses més concretes i convocatòries amagades que potser havien passat desapercebudes i que esperem i que segurament hi haurà interès. Com sempre, un plaer col·laborar amb vosaltres i amb tu. Doncs ara mirem a veure al xat si hi ha algunes preguntes. He vist, jo també tenia unes quantes, però primer passem al xat
La primera que trobo, si no m'equivoco, és del Philippe Mortier, de l'IMI, que és també d'un grup de recerca de la xarxa. Diu, moltes gràcies per la presentació. Una pregunta, les convocatòries ERA-PERMET, ERA-NET, COFAND, continuen existint? Són serà una de les partnerships proposades. Per tant, encara s'estan acabant de definir i aquest 2021 era una mica de transició, o sigui que properament es publicaran les properes partnerships i és possible que continuïn haver-hi convocatòries, però hi haurà més informació més endavant. Perfecte. Després hi ha moltes felicitacions, que ha estat molt clara, la presentació molt útil i per trobar solucions també, no? Molt important l'última part, perquè a vegades per aterrar, doncs sabem les convocatòries, però com podem participar i sobretot què comporta participar, si és una institució de recerca, el finançament, com trobar els partners, no? Que a vegades sempre és pels partners que coneguem o que tenim més confiança, perquè sempre fa més por, no? O sigui, començar a col·laborar, però que hi ha moltes maneres de trobar partners molt interessants i obrir fronteres. Que jo sàpiga, no hi ha preguntes. El Filip dona les gràcies per la resposta. Si algú vol fer la pregunta també, es pot encendre el micròfon i cap problema. Jo tenia preguntes potser més pràctiques. El tema dels TRLs, que a vegades és una miqueta controvertit, perquè hi ha un termòmetre, un baròmetre, que al final els TRLs més baixos, més alts, però realment, perquè a vegades passa que creus que la teva tecnologia està en un TRL i en realitat no, hi ha alguna manera, alguna guia o que es pot consultar amb algú, doncs mira, aquesta tecnologia realment no està a TRL 4 o 5 o 6, sinó que per acabar d'aclarir o finalment... A vegades, sí, o sigui, és interessant i és una mica la pregunta del milió, perquè a vegades té aquest component subjectiu de bé, jo diria que estem aquí, però la convocatòria demana un TRL. A vegades, fins i tot, encara que la convocatòria demana començar un TRL 5, però tu estàs a un TRL 4, però pots demostrar que en el temps, és a dir, en 12, 15, 36 mesos, que és el màxim de la convocatòria, estàs a mercat, pots demostrar amb el pla que estàs presentant, cap problema, es pot presentar. Per tant, no és tant en quin estadi, sinó al final on arribo i jo tinc les capacitats i els recursos i sé com fer-ho per arribar en el temps que tu em dones en aquest punt de mercat. Per tant, a vegades és jugar una mica amb això. A nivell de consultes, si voleu, si teniu dubtes en quin estadi o en quin punt concret, ho podem comentar, ja sigui amb nosaltres o amb els National Contact Points, d'acord? O sigui que en aquest sentit no hi hauria cap problema. Moltes gràcies. Després, és molt interessant la part dels EICs, dels EICs, Pathfinder, Accelerator, perquè moltes vegades es pensa que només poden, per exemple, en l'Accelerator només poden participar pimes perquè són individuals, pimes disruptives, però si no m'equivoco sí que és cert que moltes vegades aquestes pimes poden acabar subcontractant a centres que tinguin interès per validar o fer servir aquella tecnologia i que també pot haver-hi una col·laboració. Al final, un grup de recerca d'una institució assistencial o d'altres que pugui també col·laborar, doncs pot participar en aquest desenvolupament. Exacte, exacte. Tal qual el que has comentat. I en aquest sentit també us comentava les Cascade Funding al final demanen una mica això. O sigui, és un esquema que va focalitzat a validacions de tecnologia i a vegades no és la PIME qui fa la validació, a vegades els propis end users, en aquest cas pacients, podrien validar perfectament aquestes tecnologies. Per tant, són esquemes de finançament que penses, ostres, si només van per la PIME o tal, però que després tenen aquesta derivada on qualsevol tipus d'entitat hi pot tenir cabuda. Exactament. I justament en això dels Cascade Fundings, que per exemple és com més desconegut, és més nou, però que en realitat la idea és que la comissió es mourà cap aquí en el futur d'aquest tipus de finançament. Molt interessant en poder veure quins són els projectes o calls que surten en el Catalonia Open Challenge
però una mica per tenir una idea, o sigui, quins són els projectes dels que pot prendre, per exemple, aquests, no?, els EICs Accelerator, quins projectes, hi ha una tipologia de finançament que ja dius, doncs mira, aquesta podrà ser-ho. Sí, és a dir, tots els projectes del Pilar 2, és a dir, aquells grans projectes que s'han presentat en consorci que responen a un repte que la comissió ha proposat, la majoria ara comencen a tenir, de fet, obligatori aquesta part de reserva't X percentatge de pressupost per destinar a calls a tercers. O sigui que estem parlant dels projectes del Pilar 2 d'Horizon 2020, que són les que hi ha ara obertes, i Horizon Europe, que s'obriran properament a mesura que els projectes vagin guanyant. I, bueno, jo vaig aprofitant. Si ningú té cap pregunta. Bé, he vist que sí, ha entrat una pregunta que comentava que si hi havia projectes, si ens poden contactar per demanar assessorament. I tant. O sigui, ja sigui un projecte que ja tingueu molt clar, ostres, és aquesta convocatòria i volem anar amb aquests socis, si teniu aquest estadi és perfecte, però si esteu en un estadi més inicial, doncs també, perquè podem fer aquest anàlisi de conèixer quin és el vostre projecte. Bé, veiem, no només a nivell europeu, ostres, doncs potser a nivell regional hi ha aquest ajut que cobreix potser no tot el projecte, però una part. O mirem a nivell estatal, que potser ha sortit alguna cosa interessant. D'acord? Per tant, sí. Si teniu qualsevol projecte, endavant. I aquí aprofitant també per dir que des de la xarxa també estem a la vostra disposició, sobretot si esteu buscant partners des del sector privat en el món de la recerca, o si esteu buscant algú que us pugui orientar en projectes que tinguin a veure amb la salut mental. Nosaltres estem generant xarxa en aquest sentit, evidentment. Acció és un partner increïble que nosaltres també el tenim a mà, diguéssim, i estem en converses i en contacte per tirar endavant projectes diferents, però si el focus el teniu en la salut mental, nosaltres estem desenvolupant xarxa, diguéssim, exclusivament amb aquest focus i a vegades això també pot ser d'utilitat. Estem una mica mano a mano amb Acció i amb d'altres entitats. Exacte. Gràcies, Iris. I perdona, Carlos, que just no m'havia saltat la pregunta. Això, i en aquest sentit, també molt interessant el dels brokerage events, sempre com que és, diguem-ne, farragós, perquè t'has de dedicar uns dies a tenir aquestes cites amb projectes amb els que fer partners o que tinguin solucions que poden ser interessants. Llavors, des d'aquí, la Iris i jo ens hem apuntat a totes, però és cert que... Doy fe que s'han apuntat a tot. Ens apuntem a tot i fem múltiples reunions, però és cert que al final, tant dels grups de recerca de la xarxa com d'altres, si hi ha interès i nosaltres tenim detectats, perquè nosaltres tenim com el portfoli de la xarxa, coneixem els grups, ens hem reunit, però si hi ha algun projecte, alguna idea, alguna necessitat, que ens ho podeu compartir, nosaltres anem al brokerage event perquè entenem que molts investigadors i investigadores, sobretot també assistencials, que no tenen tant de temps, és menys probable que puguin assistir, però nosaltres podem anar, representar i si veiem un match ho fem, que ja ho fem de per si, si detectem alguna cosa interessant ho traslladem per veure si hi ha interès. Però si també nosaltres tenim un feedback previ, ja podem buscar aquelles cites que són més interessants. Doncs, ostres, ens han dit que un grup de clínic tindria interès en incorporar o validar una tecnologia d'aquest tipus. Doncs ens podem reunir amb aquelles empreses que tinguin a veure amb aquest tema, intentem fer el match conjuntament i amb la Carla, que és això, amb la Carla i la Lídia, que està a Brussel·les, doncs tenim com tota la part aquesta coberta i que donen un recolzament molt, molt adequat. En principi, que no se m'hagi passat cap pregunta. Si teniu qualsevol pregunta que se us acudeix a posteriori, qualsevol cosa, també hem comentat amb la Carla que ens les podeu fer arribar, li fem arribar a la Carla o directament amb ella, que teniu el seu contacte, compartirem com sempre tant la presentació com el vídeo,
que estem fent perquè el tingueu a tots els assistents i les assistents. I si teniu qualsevol cosa a la Iris, a la Carla directament o a mi, llavors us donarem resposta o el suport que necessiteu. Llavors, avui hem clavat just el temps, o sigui que de nou agrair moltíssim a la Carla, que sempre és un plaer escoltar-te, tot molt clar i molt interessant i que tenim feina ara per buscar, per fer, per registrar-nos. I moltíssimes gràcies sobretot a tots els assistents i les assistents, com sempre, per acompanyar-nos i qualsevol cosa ens teniu aquí per donar-vos suport. Doncs cuideu-vos molt i moltíssimes gràcies i de nou gràcies, Carla. Que vagi molt bé a tots. Molt bon matí. Un plaer. Adéu, bon dia. Gràcies. Una abraçada. Adéu. Adéu.